Deixem les carreres, parlem ara de futurs participants de carreres. Si tirem uns anys enrere, el nombre de matriculats en les escoles d'atletisme s'ha triplicat i en alguns casos quadriplicat. Esta setmana acaba un nou curs, ara començaran les escoletes d'estiu i podem assegurar que afortunadament el futur de l'atletisme valencià està garantit. En principio, una escuela de atletismo siempre es a inicio de temporada, en función a los niños que se inscriben dentro del club, y luego a partir de ahí, ya en función también de la categoría que tienen, es conforme vamos haciendo los grupos de trabajo. Siempre tiran más por el fútbol o por el baloncesto o por otros deportes que son más conocidos, pero cuando lo prueban realmente sí que les gusta. Així, l'hora i mitja passa volant perquè practiquen moltes disciplines, no sols és córrer al voltant de la pista, fan moltes activitats. Bàsicament, un entrenament ve a ser com una unitat didàctica d'educació física. Doncs jo he estat en pràcticament totes les modalitats i la veritat és que el llançament de martell és el que més m'ha acabat agradant. I arreglo a les proves que fan, veiem si és una persona coordinada, si és una persona que té molta potència de cames, si és una persona molt ràpida, o si és, no sé, una sèrie de paràmetres que ens dona a enfocar-lo més als llançaments, als bots o a les carreres. Yo era gimnasta y un día vine a recoger a mi hermana de atletismo y Edu me vio y me dijo que él me veía como lanzadora. El club m'ha fet molt perquè com a atleta jo necessitava un puesto per a fer peses, per a llançar i tal. I la veritat és que el club s'ha portat bé, 14 medalles nacionals, en les quals tinc 3 que he sigut campeón de España. Además, utilizamos a los atletas para decir, Ángel, por ejemplo, que es uno de los mejores lanzadores que existen en la Comunidad Valenciana y en España, explicarles que Ángel empezó en el club y empezó cuando era infantil, que empezó como ellos, que empezó haciendo combinadas, que empezó haciendo marcas que tampoco eran de relumbrón y ha acabado ganando campeonatos de España, ha acabado siendo internacional y que el camino viene a través del trabajo a diario y de la perseverancia. El esfuerzo que requiere, ¿sabes? Y entonces eso les hace que cada vez se motiven más y les guste más. Els xiquets tenen que saber que les coses venen perquè uno s'esforça i se preocupa en treballar-ho i en fer-ho i en aconseguir-ho. El sentido de pertenencia a un club es algo que se nota y que además intentamos inculcarles desde que entran. És un sentiment molt especial, sobretot jo que porto molts anys així, i la veritat és que és molt bonic. Al fin y al cabo entrenamos juntos todos los días y hacemos una relación muy bonita. L'atletisme per mi és tot, pràcticament. L'atletisme és molt més del que nosaltres pensàvem. Puntualitat, a de pressa, a ser superpuntual, a preparar-se les seues coses. Per a nosaltres els valors que els està portant els xiquets són molt importants. Y ellos cada vez quieren superarse más, ¿sabes? Y siempre quieren hacer más y siempre, pues este ha llegado aquí, este ha llegado allá, yo quiero ser como este, yo quiero ser como el otro, entonces eso les motiva mucho. Y en el fondo lo que buscamos es ser una gran familia y nuestra idea es 40 años más de ser otra gran familia, de seguir creciendo.